Avui fem uns cigrons amb espinacs i ou potxer i en comptes de fer-ho amb salsa de tomàquet, com pensava fer-ho, o amb un tomàquet sofregit, ho farem amb una salsa de coco, que us explicaré com es fa, però que ja tenia feta de fa molt poc i que estic segur que quedarà molt bé. Comencem la recepta saltejant els espinacs. En aquesta ocasió utilitzant espinacs frescos, el primer els hem la cita principal i els hem rentat. I mireu en què s'han convertit 350 grams d'espinacs. Molt petit. Això podria ser una ració individual o dues, si ho barregem amb altres coses, com en aquest cas els cigrons. Tot seguit fem un sofregit amb mitja ceba i quan estigui més o menys en aquest aspecte hi afegirem els cigrons i els saltejarem amb una cullereta de comí. I aquí tenim els cigrons que us he comentat. Això ho saltegem un parell de minuts i ara hi afegirem la salsa, que ja està feta. I quan la fiquem us expliquem com l'hem elaborada. I ara mirem de fer un nou escalfat. Hem afegit la salsa de coco d'ahir, que la vam fer amb ceba, all, cilantre fresc i gingebre. I finalment hi posem els espinacs, remenem una miqueta, un minut, i ho servirem amb l'ou per sobre. I aquí tenim aquests cigrons amb espinacs i ou potxer amb salsa de coco emplatats.